Però veurem a l'última part que ve Misteró de Guany, la comissió organitzadora, que estem així pràcticament representades totes les entitats que participen en l'organització de la jornada, en aquesta part més emotiva que Misteró de Guany, que és un homenatge a persones rellevants en el món de la sociologia o la sociolingüística. Enguany, Rafael Niñoles. Bé, en primer lloc, anem a començar l'acte. Donem la paraula a Josep Cortés, que farà la lectura de la Laudatio. Gràcies, bon dia. Amigues i amics, una Laudatio Niñoles. Quan els meus companys de les entitats organitzadores de la jornada sociolingüística van acordar que m'encarregara de la Laudatio a Rafael Lluís Niñoles Montllor, vaig pensar que era tot un compromís. Perquè escriure una Laudatio, que segons la definició del Diccionari Normatiu Valencià, és un panegíric que posa de manifest els mèrits i servicis d'una persona, especialment els que es pronuncia amb motiu de la concessió d'un doctorat honoris causa, mereix la millor de les atencions, especialment quan es tracta de lloar els mèrits de Rafael Lluís Niñoles, un referent en el discurs aplicat a la llengua de la societat i el territori valencià, un captivador de la meva atenció en la meva formació universitària i professional i un company respectat i volgut en la Direcció General de Política Lingüística. Per tant, amb tot el meu respecte i sabent que sabreu disculpar les meves imperfeccions, no hauré de tractar de fer una Laudatio a ús i costum. Rafa Niñoles, o Niñoles, és la presència ineludible en la reflexió sobre l'ús del valencià i la política lingüística des que el 1969, ja fa quasi 50 anys, publicà Conflicte lingüístic valencià, obra de referència històrica, però amb plantejaments encara vigents, com el fet que hi ha una interrelació molt estreta entre el conflicte lingüístic i el conflicte social. Tanmateix, per damunt de l'encert sobre el passat i el present, un pensador també aspira a contribuir al canvi del futur intuït. En aquest sentit, sobre la vigència del terme i a manera d'exemple, si fèrem una recerca en internet, obtindrien 81.000 resultats de conflicte lingüístic i 21.000 de conflicte lingüístic valencià. Alguns més dels que trobaríem sobre Niñoles. Podem dir que l'expressió intel·lectual és menys discreta que la persona que la feu créixer. I no sols aquesta recerca googleiana ens indica alguna cosa, sinó també la recerca bibliogràfica ens revela que conflicte lingüístic valencià és l'obra més citada per estudiosos de la sociologia del llenguatge, juntament amb obres com Idioma i prejudici, Estructura social i política lingüística i Idioma i poder social. I que els seus plantejaments tenen una influència evident, compartits totalment o no, en estudiosos, sociòlegs, lingüistes, sociolingüistes, psicòlegs, polítics, que tenen com un dels seus objectes d'estudi la llengua, no sols el català o dit valencià, sinó les altres de l'estat europees. I més si afegim que bona part de la seva obra ha sigut traduïda a diferents idiomes i ressenyada en revistes americanes, angleses o alemanyes. L'enumeració de noms podria ser molt extensa, des dels coetanis fins als joves, amb sorpreses afegides que no caldrà esmentar ara. Això no obstant, en paraules de Miquel Nicolàs, el 2004, en el terreny de la comprensió del conflicte lingüístic hi ha també molt de camí a recórrer. Tret d'alguns treballs ben remarcables, la reflexió no ha avançat gaire d'ençà dels textos clàssics de Niñoles. Ara bé, la reflexió sobre fenòmens i conceptes nous adaptats de Ferguson, o Fishman, o Close, o Chomsky, o popularitzats pel debat sociolingüístic en què vivim constantment immersos en l'una direcció o l'altra, no deixa de ser mèrit dels precursors com Niñoles. Així, expressions com conflicte lingüístic, probablement el tema més tractat per la bibliografia sociolingüística catalana, o altres
termes com bilingüisme, diglòssia, prejudici, prestigi, normalització, planificació, política lingüística, etc., són objecte d'estudi rigorós i amb proposició de modernitat, que, segons Pitarch, en el pròleg d'Idioma i prejudici, implica, per una banda, el postulat moral de democratització social i, per una altra, el postulat metodològic de l'objectivitat, d'acord amb l'avanç dels hàbits de pensament racional i empíric. Malgrat que, com deia el mateix Niñoles el 2014 en una magnífica entrevista de Toni Mollà publicada en la revista L'Espill, qualsevol desacord hauria de remetre de la discussió de conceptes a discrepàncies sobre els fets, els valors implicats o els problemes que hem de resoldre. Però la manipulació terminològica i classificatòria ha estat durant massa temps un joc lingüístic al marge de la recerca empírica. Ho ha dut, finalment, a un altre extrem, cap a un empirisme abstracte de crua manipulació estadística. Tanqui la citació. La clarividència del seu pensament, que ja era òbvia com a membre de l'anomenat grup dels jesuïtes, s'aplica a la psicologia social i la sociologia com a eines d'interpretació científica de la realitat, com mostra el llibre L'opinió pública, teories i ideologies, escrit a 25 anys. La primera obra sobre el tema a l'estat espanyol, en un context polític advers. Era l'any 1968, però per explicar les transformacions socials que s'hi esdevenen, Niñoles s'allunya de les anàlisis estrictament valoratives. Altrament, sí s'ha elogiat la seva lucidesa i capacitat premonitòria de manera evident. Fuster i Niñoles, paradigmes de referència inexcusables, Mollà. Una trajectòria científica que totes les traces d'esdevenir incomparable, Pitarch. A obra de Niñoles aporta na mesma medida dues qualidades non abundantes neste tipo de literatura, o rigor e a clareza, García Negro. O els llibres de Niñoles ens obliguen a reflexionar sobre molts problemes a part de la llengua, de cara a aquesta vaguíssima entitat que per rutina i per vocació d'esperança encara anomenem Societat Valenciana, Fuster, de nou. Elogis que contrasten amb una certa discreció pública. Qui és Niñoles? Vull acompanyar ara el naixement del nostre amic sociòleg amb les delicades notes de piano de pensament de Frederic Mompou, amb lletra de Raimon, nascut en la mateixa dècada dels 40, en el context d'una postguerra amb pretensions d'un únic pensament. O amb les belles notes de Johann Sebastian Bach, admirat i interpretat per Rafa al piano. Diu, allò que més m'ha agradat en la vida, deia el passat novembre a Sembra, la revista d'Escola Valenciana. Rafael Lluís Niñoles Montllor naix el 1943 a València, en una família que procedeix d'Alcoi, de la qual cosa se sent molt orgullós. Estudia el batxillerat al Col·legi dels Jesuïtes de València i piano al Conservatori de Música de València. Es llicencia en Dret a la Universitat de Salamanca i es doctora en Sociologia per la Universitat de València. Obté el Premi Extraordinari de Llicenciatura i el cum laude per unanimitat amb la tesi Sociologia de les ciutats valencianes. El 1967 visita les universitats de Princeton i Louisiana, becat pel Departament d'Estat dels Estats Units d'Amèrica. En aquests anys col·labora en revistes universitàries. En 1967 i en 1972 participa com a representant espanyol en la International Roundtable Multilingual Countries Problems and Solutions, Universitat de Laval, Quebec, Canadà. Entre el 1972 i el 98-99 realitza el seu treball docent als departaments de Sociologia de les Universitats de València i d'Alacant, on coincideix amb els sociòlegs amics Damià Mollà i Eduard Mira. A més, del 1971 al 1969, ocupa el càrrec de sociòleg de la Diputació de València i de la Secretaria Tècnica del Consell Preautonòmic i, posteriorment, desenvolupa la seva labor professional com a cap de servei d'estudis en diferents institucions públiques, del 1979 al 2013, com l'antic Servei d'Investigació i Estudis Sociolingüístics de la Generalitat Valenciana, on dirigeix o coordina molts estudis i enquestes sobre l'ús i el coneixement del valencià en diversos sectors, terciari avançat, comercial, financer, empresarial, comunicatiu, senyalístic, administratiu, o a les ciutats més poblades, València, Elx, Alacant i Castelló, però amb l'objectiu que siga una eina de suport
ara obri cometes, per a dur a terme una política lingüística socialment eficient, manifesta Dolors Torres, col·laboradora durant molts anys als CIES. Aquesta magnífica labor, que s'ha reprès el 2015, tenia la seva empremta en la col·lecció Llengua i Societat, en la qual es publicaren els primers estudis amb Honorat Ros com a cap del Gabinet d'Ús i Ensenyament del Valencià. Encara que, com un geni despistat, en paraules de Vicent Moreno, podríem dir que ell ha treballat en l'administració, però l'administració no ha passat per ell. O, en una observació de Xavier San Juan, sembla que quan no està satisfet de l'administració escriu llibres. En 1978 funda i presideix l'Institut Valencià d'Investigació Social, IVIS, de la Caixa d'Estalvis i Socors de Sagunt, des del qual dirigeix una remarcable quantitat de recerques professionals, com els informes sociològics sobre la ciutat de València, l'impacte social de les inundacions a la Ribera o qüestions territorials al País Valencià de Gaspar Jaén i Urban. A més de les obres publicades com a autor, traduïdes i amb notable difusió en l'àmbit internacional, ha sigut director de projectes i investigacions sociològiques i coordinador de llibres col·lectius. I ha publicat articles en diversos mitjans en castellà, com el Diari Madrid, la Revista Espanyola de l'Opinió Pública, del CIS, la revista del Instituto de Estudios Políticos, Cuadernos para el Diálogo, Triunfo, Atlántida, El País, etc. I en català, com Gorg, Telestel, Serra d'Or, El Vent o València Setmanal, algunes d'elles tancades governativament a les acaballes del franquisme. Minyoles és un sociòleg que té com un dels seus objectes d'estudi la llengua com a tret distintiu i cohesionador de la societat, però no es defineix com a sociolingüista. Per molt que la simplificació de lectors apassionats o professionals ben intencionats l'etiqueten com a tal. Però millor seria recuperar les seues paraules del novembre passat. Diu: he intentat aportar la meva visió com a sociòleg sobre allò que he observat, analitzat i meditat respecte a la interacció entre la llengua i l'estructura social del País Valencià. I, tot i la coincidència generacional, respecte a la pregunta sobre si es considera un dels seus pares de la sociolingüística catalana, diu el següent: no m'he integrat en cap moment en allò que es diu sociolingüística catalana. Allí a Catalunya està la sociolingüística catalana i al País Valencià fem el que podem. No obstant això, quant a la sociolingüística, continua, jo he tingut una posició molt reticent. La projecció de la sociolingüística catalana és nul·la, pràcticament fora del context del territori espanyol. I les obres? L'enumeració estrictament cronològica dels títols de les obres publicades en llengua original o traduïdes dels capítols o estudis monogràfics i dels articles podria fer-nos perdre algunes consideracions oportunes, a més de ser delicadament exhaustiva. Per això em referiré sobretot a aquella obra més significativa. Després de la publicació de l'Opinió Pública, Teories i Ideologies, en 1969 publica Conflicte lingüístic valencià, Substitució lingüística i ideologies diglòssiques. La primera edició prolongada per Francesc Vallverdú i després reeditada diverses vegades, la darrera el 2017 per la Universitat d'Alacant amb pròleg de Toni Mollà. L'obra, deia el 2014, representar una etapa definida en l'enfocament de moltes qüestions que s'hi tracten des d'una perspectiva netament vinculada a la sociologia i la psicologia social. El fet que els problemes plantejats s'aguditzaren arran de la transició política fins a arribar als nivells de violència i crispació de les situacions recents no resta importància als avanços que s'han aconseguit en altres aspectes. Llavors, l'existència d'un conflicte hi era generalment desapercebuda, no entesa o frontalment refusada. És així el seu primer llibre de Minyoles sobre el comportament dels grups lingüístics i, segons Miquel Àngel Pradilla, un text fonamental a l'hora d'encarar una interpretació rigorosa de la cerimònia de despropòsits que la societat valenciana ha hagut de suportar el darrer terç de segle. La dècada dels 60 s'havia iniciat una època de desenvolupament econòmic per la pressió política dels Estats Units d'Amèrica sobre el règim franquista. Augmentava la industrialització i la llau immigratòria i alhora creixien les manifestacions socioculturals, musicals, literàries.
arran de la llei de premsa de 1966, que com a operació d'imatge alleujava la consulta prèvia, encara que Conflicte lingüístic valencià va arribar a ser classificat com no és recomendable su publicació. Aquesta obra, Idioma i prejudici, publicada el 1971 i reeditada fins al 1998, són llibres complementaris. Amb els dos, tal com feia Fuster en el pròleg de la primera edició, diu: tots podrem aprendre a veure d'una altra manera els problemes de la llengua. És el temps de la nova Llei General d'Educació, que permet l'ensenyament optatiu del català. Ambdues obres van donar peu el 1972 a una nova edició revisada i refosa en idioma i poder social. Un llibre orientat substancialment a una anàlisi del poder, dels mecanismes de desigualtat i la ideologia, en una de les seues dimensions sociològicament més rellevants, la de les relacions entre grups lingüístics, que va ser traduït al francès i al gallec. No dic els noms, els títols, jo crec que els podem obviar. El 1975 publica Estructura social i política lingüística, per primera vegada en castellà, però anys més tard editada en valencià, italià, gallec i hongarès. Aquest títol va constituir, en temps de canvis a l'Estat, la primera recerca que un sociòleg dispensava al tema de la política, la planificació lingüística i les possibles alternatives d'organització estatal de la diversitat lingüística. I, juntament amb bases per a una política lingüística democràtica a l'estat espanyol, va generar una polèmica amb els defensors d'un bilingüisme asimètric que tractaven implícitament de garantir el present i futur d'una llengua dominant al món. Aliè intel·lectualment al conflicte identitari d'aleshores, conegut com blaverisme, en 1977 publica Cuatro idiomas para un Estado, que tanca la sèrie de publicacions sobre la situació social de les llengües a l'àmbit de l'Estat en relació amb el nacionalisme espanyol, ja a les portes de la nova Constitució, enmig de fortes expectatives de canvi. I que pot ser és un antecedent del manifest per a una Espanya plurilingüe del 2015 que proposa una regulació o llei de llengües de l'Estat. Aquestes tres darreres obres, observava ell mateix, han tingut una difusió molt àmplia fora de si, però amb prou feines entraren dins del cànon bibliogràfic d'alguns cercles de la sociolingüística catalana. El 1979 publica en castellà Madre España, editada en gallec, amb pròleg de Pilar García Negro, i en valencià, el 1997, amb pròleg de Toni Mollà. L'obra estudia el pensament nacionalista espanyol amb atenció especial a la generació del 98. Obri cometes, diu: les reflexions fetes en aquell llibre ens semblen dissortadament d'una absoluta vigència i oportunitat. Posava el dit en la nafra de qüestions no resoltes que continuen sent matèria pendent del temari polític espanyol, la formulació democràtica de l'Estat o el marc jurídico-polític d'acord amb la diversitat nacional, per exemple. Aleshores era recent l'aprovació de la Constitució espanyola, que preveia la cooficialitat de les llengües pròpies, però només el castellà es considerava la llengua oficial de l'Estat i, en el mateix article, que tots els espanyols tenen el deure de conèixer-la i el dret d'usar-la. El 1981 participa en l'obra Las lenguas nacionales en el ámbito de la administración i un any més tard coordina el llibre Estructura social al País Valencià. Era el mateix any que s'aprovava l'Estatut d'Autonomia i un any abans de l'aprovació de les primeres lleis autonòmiques de regulació de les llengües. El 1992 publica El País Valencià a l'Eix Mediterrani, reeditat també recentment. Una interpretació del país d'acord amb dades d'ordre econòmic, social i cultural, que avalen la idea segons la qual l'espai valencià-català no és una hipòtesi, sinó un àmbit de constatació empírica des de distints aspectes culturals. Era el 92. A més del traspàs de Joan Fuster, tenien lloc els Jocs Olímpics a Barcelona i era un moment clau per a una obra com aquesta. Miñoles assenyalava
que la construcció de la nova Europa està realitzant-se sobre la base de 4 grans eixos econòmics, entre altres l'eix mediterrani nord-occidental, Barcelona, Tolosa, Montpellier, Lió, Milà, que està convertint-se en una de les àrees més dinàmiques i innovadores de la Unió Europea i que d'entrada el País Valencià està en bones condicions d'integrar-se en aquest eix. L'actualitat, sobre reivindicacions sobre el corredor mediterrani, més enllà de les línies ferroviàries, posen de manifest aquest objectiu, tàbiament compartit o no per l'Estat. En 1996 publica Sociologia de la ciutat de València, sobre el qual declarava: la ciutat és un espai social que compromet maneres de viure, de pensar i de relacionar-se col·lectivament. I en el cas de la ciutat de València ens semblava prou remarcable el fet que no hagués estat explicada des de la perspectiva de la sociologia ni hagués pogut comptar amb els recursos dispensables per fer-ne possible l'estudi. El 1997, l'informe sociològic de les comarques centrals valencianes, per encàrrec del Centre d'Estudis i Investigacions Comarcals Alfons el Vell, en seu a Gandia, com a marc teòric i empíric sòlid per al Consorci de les Comarques Centrals Valencianes, creat el 1999 i reimpulsat el 2015, que s'adreçava a la governació foral d'Enllà el Xúquer, o País de les Muntanyes, on ens trobem ara mateix. I deia Néstor Novell, que era el director aleshores, amb una clara consciència de pertànyer a un territori comú, molt per damunt del sentiment provincial que comparteix uns referents socials molt semblants, entre els quals cal posar de relleu la fidelitat a la llengua, entre d'altres. I el 2000, Niñoles coordina l'obra La societat valenciana, estructura social i institucional, un conjunt de 20 articles elaborats per especialistes, sobretot de la Universitat de València, un repàs a la societat valenciana actual des de diversos paràmetres i perspectives del coneixement, estructura demogràfica, educació, sanitat, joventut, economia, immigració, agents socials, institucions, polítiques, consum, llengua, qüestió nacional. Tot un feix d'arguments per a un debat necessari. A més, des del 1971 ha escrit nombrosos capítols en llibres i estudis monogràfics de revistes d'arreu del món sobre idioma i conflicte, ideologies diglòssiques, política lingüística, cultura i llengua, sociologia de la llengua, espai lingüístic, etc. Cal destacar per l'interès nostrat, proper geogràficament parlant, la conferència Línies de futur de la situació sociolingüística, Línies de futur de la situació lingüística, pronunciada en les segones jornades de sociolingüística d'Alcoi, l'any 1993, o la conferència Conflicte lingüístic i ideologia, feta en les 9enes jornades de sociolingüística d'Alcoi l'any 2000. Així com, per la proximitat temporal, els reptes de la normalització lingüística, societat, economia i llengua en el llibre blanc de l'ús del valencià, de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, i els reptes del multilingüisme, llegit en el primer simposi internacional sobre situació i perspectives del plurilingüisme a Europa, organitzat per l'Acadèmia Valenciana de la Llengua el 2008. A més, ha escrit diversos pròlegs, entre altres per al llibre La tribu valenciana, de Miquel Àngel Pradilla, el curso medio de gramática catalana referida especialmente al País Valenciano, d'Enric Valor, Per a que València conteste, de Rafael Ventura Melià, o el pròleg Enric Valor, Fons cultural i normalització, introductori de l'obra literària completa, volum 1, del mateix Enric Valor. Fins i tot va corregir lingüísticament els darrers números de la revista Gorg, substituint Enric Valor. A més, ha intervingut en molts seminaris i congressos, però ara només ressaltaré la seva participació en la 13a jornada de sociolingüística d'Alcoi, el 2008, la planificació lingüística a Espanya i Europa, 25 anys de la llei d'ús i ensenyament del valencià. I ho faig també perquè Rafa ha tingut una estima especial cap al Alcoi, per ascendència familiar i perquè hi va viure moltes experiències de xiquet, com un record d'infantesa que cantava l'Ovidi Montllor. Qui sap si amb arrels familiars comunes i jocs compartits. En definitiva, com es diu en l'edició recent de la Universitat d'Alacant,
Vista en conjunt, l'obra publicada i coneguda de Niñoles representa per a unes quantes generacions d'investigadors socials, valencians i no valencians, un autèntic paradigma de referència inexcusable. El present, el futur. No voldria acabar sense transcriure literalment el que expressava Niñoles en el primer simposi internacional que he esmentat abans, perquè les perspectives són previsions o hipòtesis de futur, deia. Però mentre s'admeta com a principi la pauta de desigualtat inherent entre unes llengües i altres i els desavantatges per a una de les parts depenguen de la diferència d'idioma, l'assimilació a la llengua dominant podria abolir-les. Aquesta destruiria, per definició, la desigualtat quan es consumaren els seus efectes. Però siga quina siga l'eixida ara oberta al futur, l'assimilació a les llengües dominants o la normalització de les llengües no hegemòniques destruiran qualsevol il·lusió respecte a un plurilingüisme fundat en la disimetria i a un nou paradigma de desequilibri basat en la desigualtat. Només la normalització d'una llengua en desavantatge pot alterar els termes, fent pràctiques d'altres vies cap a una realitat plurilingüe afermada en la neta acceptació de la nostra diversitat cultural. O aquelles paraules del març de 1933, en Serra d'Or, deia: tot país modern, siga qualsevulla la seva extensió demogràfica, ha d'explotar sistemàticament els avantatges dels coneixements d'unes altres llengües, tot minimitzant-ne alhora els desavantatges. Però, perquè aquesta política sigui en veritat autèntica, serà útil no identificar el bilingüisme amb la pèrdua del propi idioma. Només han passat 45 anys. I si inventem el passat recent o el present, hem de parlar dels guardons a l'autor d'aquelles paraules. El 18 de novembre de 2017, Rafa Niñoles va ser guardonat amb el Premi Josep Vicent Garcia a la trajectòria individual lliurat en l'edició gandiana i fusteriana de la nit d'Escola Valenciana, a motiu del qual parlava del paper clau de l'ensenyament per al futur de la nostra llengua. És importantíssim entendre que l'ensenyament és la peça fonamental per a poder superar els conflictes. L'analfabetisme és omnilingüe. La gent que no sap de lletra, ni llegir ni escriure, no s'interessarà mai pels problemes de la llengua. I si parlem de mestres, ens calen pensadors com el doctor Rafael Lluís Niñoles, amb lucidesa i el compromís intel·lectual des de la sociologia, no sols envers la llengua, sinó respecte de tots els àmbits de la societat valenciana. És també per això que, fruit dels debats previs a la preparació d'aquesta jornada, que ara tancarem, i fruit del convenciment dels organitzadors cap a la seva persona i mestratge, és encertat retre-li un homenatge, és encertadíssim, afegisc, justament en una edició dedicada a la influència social del valencià, o dit d'una altra manera, el valencià té capacitat d'influència social. I com a guardó d'homenatge, una metàfora de l'home captivat pel llenguatge en un espai elevat, creada per l'escultor, contestà i professor de la UPB, Moisès Gil. Per acabar, i amb el subtil humor o ironia de Niñoles, hauria d'aplicar-me una resposta. Bé podria ser un tuit o una sentència, a una pregunta sobre la voluntarietat dels seus silencis públics. Obri cometes. Pense que els que no escriuen, parlen o han d'expressar-se públicament per ofici o per necessitat han de tenir la deferència de callar davant del públic quan no tenen res de nou a dir. Moltes gràcies. Les jornades de sociolingüística d'Alcoi a Rafael Lluís Niñoles i Montllor en reconeixença de la seva valuosa contribució a la sociologia del valencià. Alcoi, 24 de març de 2018.
Tinc el plaer de cedir-li durant uns momentets la meva veu al mestre Ninyoles i diu així: Senyores i senyors, he seguit de prop les activitats desenvolupades al voltant de les jornades de sociolingüística d'Alcoi. De fet, hi vaig participar en l'edició de l'any 2000 amb la ponència Conflicte lingüístic i ideologia. Soc ben conscient de la tasca desenvolupada al llarg de successives edicions i de les aportacions realitzades al coneixement de la situació social de la llengua, bases necessàries per al seu procés de normalització. Ens hem molt complagut i reconegut per l'homenatge que ara se'n fa en el marc d'aquestes 23enes jornades. Cal felicitar-vos i molt cordialment, gràcies. Bé, amb l'homenatge finalitza la jornada sociolingüística d'enguany. Agrair-vos l'assistència a tots, que hàgeu estat ahir i avui, i ara ens queda el dinar a la Fila Cordó. Núria, allà al fons, ens durà fins a la fila per a no perdre's per Alcoi i arribar al lloc. Molt important, els que vau vindre i els que heu vingut avui, també de signar els fulls, sobretot per l'emissió del certificat. Estan així fora a la taula, no oblideu de signar. I l'aparcament esta vesprada estarà obert, així que no patiu si teniu el cotxe dins l'aparcament, que no es quedarà el cotxe dins, podeu dinar tranquils. Moltes gràcies i fins a l'any que ve.